veu forta. De tots mots, abans de fer la cançó, orgullós de ser present amb vosaltres, orgullós de ser català del Mot, orgullós de pertenir a una família que d'ençà els meus avis fins als meus pares i també nosaltres, a la segona generació, hem lluitat sempre per l'esperit d'esquerra i de democràcia. I orgullós de seguir fidels en aquest esperit i veure que finalment Catalunya Nord ajuda a Catalunya, perquè de totes maneres ens serà també útil si Catalunya té la independència. Forçosament Catalunya Nord també hi tindrem la nostra cosa. Una cançó que finalment està feta en direcció de l'estat espanyol i no pas forçosament en direcció dels espanyols que sostenen la democràcia a Catalunya. Un estat que només cria fills de puta i que ens voldria fer seguir el seu destí. Però nosaltres que hem triat una altra ruta no som els fills de la Santa Mare que els va parir. Nosaltres que vivim entre germans som tots fills dels països catalans. Nosaltres som catalans, visca Catalunya, i quan ens juntem les mans enemics allunyats. Nosaltres som catalans, visca Catalunya, i encara serem més grans que països catalans. Només parlen de flamenco i castanyeta i maten toros per semblar més virils. Nosaltres engeguem a fer punyetes i fins als burros que tenim són més subtils. España és una barca de un sense por, Calderón de la mierda y tiraó.